pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El pantà de Beniarrés es queda sense aigua per al rec. Oliva celebrarà la Fira del Motor del 28 al 30 de juny. Ni una gota d'aigua, així expressava Fernando Rocher, president de la Comunitat de Regants de Deus Serpis, l'escassetat d'aigua que pateix el pantà de Beniares. No és que estiga sec del tot, està al 14% de la seua capacitat, només en 4 hectòmetres cúbics d'aigua envasada, dels 27 de la seua capacitat. Però aquesta aigua ja tèrbola és enviable ja per al rec. Per a fer front a aquesta situació, des de la Comunitat de Regants, estan posant-se en marxa pous d'emergència... De realitzant reparacions pertinents i habilitant de nous. Això sí, encarirà el cost del rec per fer front a la llum i gasoil que aquests motors necessiten. En la mateixa situació es troba en la comunitat de regants dels canals alts del riu del Coi i havia convocada una reunió per a esta vesprada a l'Ajuntament de Villalonga per a parlar d'aquest sobrecost que l'ús dels motors aportarà al rec. Oliva Calfa Motors per acollir la 34 edició de la Fira del Motor i Maquinària Industrial que tindrà lloc del 28 al 30 de juny. A més a més, es celebrarà la 18 matinal motera d'Oliva el diumenge 30. Una fira de motor que comptarà amb la participació de noves cases comercials, de cadires elèctriques i maquinària i que tindrà també animació per a tots els públics, fins i tot atraccions infantils. Des d'ací, l'agraïment a tots els col·lectius no? que participaran, a tots els departaments implicats per a que això sigui una, una realitat i que tot bé, perquè sumar 34 edicions de la Fira del Motor i sumar 18 de la matinal motera, jo crec que això diu el treball incansable que es fa per totes les parts, per parts dels col·lectius, d'associacions, dels presidents, com de les regidories, en aquest cas, que, que porta la meva companya Teresa. Estem preparant una Fira del Motor de primer nivell, conforme ha sigut sempre, la veritat, però volem continuar en aquest nivell o inclús superar-lo. Enguany tindrem els mateixos comerços de sempre, més algunes novetats, vindran comerços que per primera vegada muntaran en oliva, tenim més de 40 estants entre cotxes, motos cadires elèctriques, maquinària industrial i ferramentes i altres coses. La matinal motera tornarà a ser un dels principals atractius de la Fira del Motor i, a més a més, un any més, col·labora a l'Associació de Comerç d'Oliva. Estem molt il·lusionats en un any perquè hem fet un canvi. En un any tenim un gran duelo de dos pilotos, una gran exhibició que faran un, un, ús un, un, dels pilotos que doble pel·lícules, doncs és, és Edu, eh, Edu Rodríguez i Emilio Zamora. Bueno, Emilio Zamora ja és un tio que ve, ha vingut així fa molts anys. I després farem, eh, quan, quan es comença, pues doncs farem l'almorzar, es faran unes rifes i després tenim una, una volta turística, que on anem a canviar-la perquè tota la gent del poble i plaia no ho puga veure. Aco el que fa és vendre els tíquets per a donar-los camisetes i l'esmorzar. Miro quines samarretes més boniques ens han posat. Per un preu simbòlic podreu gaudir d'aquestes camisetes. I també eh, convidar els associats a que engalanen els aparadors perquè aquest cap de setmana trau molta gent i que veguin el comerç d'oliva molt atractiu. Este diumenge el Mísera celebra la primera caminata per l'escola, una jornada esportiva on es portaran a terme diferents activitats esportives que es podran disfrutar en família o amb amics. Un ambient festiu però també reivindicatiu perquè amb aquest esdeveniment el Mísera fa una crida contra el despoblament, una situació que pateix el municipi i que vol canviar. En què els joves més volen quedar a viure al poble... I, i, es fa difícil perquè no hi ha vivenda, no n'hi ha serveis i bueno, doncs per això este és una, per potenciar un servei que és molt sí. important, que és el de l'escola, doncs anem a ajudar-lo i, i, anem a mantindre'l. Vora 200 persones, segons ha detallat l'alcalde d'Almisera, s'han sumat a esta primera caminata per l'escola. Tot un èxit de participació si estem compte que parlem d'una localitat que oscil·la entre els 270 i 280 habitants. La caminata començarà a les 9 hores des de la plaça de l'Església i tots els beneficis obtinguts amb la inscripció aniran destinats a l'escola. Tota la recaptació que traguem, tots els beneficis que traguem aniran per a l'escola, per ajudar-la a fer-la més atractiva i que seria fantàstic que pogués vindre gent de tres llocs, però sinó almenys que la gent del, de, del, del poble puga portar els seus xiquets a l'escola, que la veig en una escola competent, i que també fa un poquet més atractiu el que vinguin altres famílies a, a, al poble i portin xiquets. El Consell dels Joves de Gandia, en col·laboració amb l'Ajuntament de la Ciutat, posa en marxa una nova edició del curs de monitor i temps lliure, una eixida laboral amb cada vegada més demanda. Arriba l'estiu i les famílies busquen tot tipus d'alternatives per a la diversió dels més xicoters de la casa, tallers, escoletes, animació en hotels i campings, opcions que necessiten de professionals formats i, a més, amb vocació. L'objectiu d'aquest curs és formar aquests futurs professionals i que obtinguin, a més, un títol homològic gat En el mes de, en el mes de juliol podran traure la part teòrica anant de dilluns a divendres al Consell dels Joves de Gandia de l'1 de juliol al 29 de juliol, de 9 del matí a 2 de la vesprada. Hi ha un perfil bastant variat. Eh, de entrada, les persones que més s'apunten se suelen ser adolescents que estan intentant buscar su, su salida laboral, perquè, com ha dit mi company Adrià, el curs de monitora Y Monitor de Ocio y Tiempo Libre es como la primera entrada al mundo laboral, ¿no? cuando estás buscando trabajo de verano, de campamentos, escuelas de verano, eh, cursos de natación, todas estas cosas. Pero es cierto que en, en la pasada edición todavía había gente con, con experiencia y, y de pasados los, los 30 y 40 años. Les inscripcions estaran obertes fins al 21 de juny, escanejant el QR dels cartells anunciadors que trobaran en edificis públics i també en les xarxes socials. Frutas Amador patrocina els esports. El millor atleta de la història de la comarca de la Sforqui, que Jopis competeix aquest cap de setmana en l'Estadi Olímpic de Roma, en el Campionat d'Europa d'Atletisme a l'aire lliure. En concret, el pupil de Toni Puig competeix demà dissabte, dia 8, i ho fa directament en semifinals, després de quedar exempt de les eliminatòries prèvies del divendres per estar entre els 12 millors del rànquing del continent. El corredor de tanques de beireguard ha d'estar preparat per a córrer a partir de les 20.38 hores del dissabte en les semifinals de la la seva prova, i si com és d'esperar es clava en la final, la carrera estarà programada a les 22 18 hores del mateix dissabte. El gran objectiu de Llopis és per tant, amb la tranquil·litat de saber que té ja la mínima per als Jocs Olímpics, intentar clavar-se entre els tres primers d'Europa. Cal no oblidar que Quique Llopis, amb els seus 13-26, arriba com a quarta millor marca d'Europa en aquest 2024. Frutas Amador patrocina els esports. En Paula. Paula I és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Onttiñent. No, agora no te flipes que continue segue en Montparnès. Caixa Onttiñent ha patrocinat este informativo.